La incidència de malalties respiratòries lleus aquesta temporada ha estat major que l'any passat i s'ha avançat en el calendari. Normalment el pic era ara, entre la segona i la tercera setmana de gener, però aquesta vegada ha estat durant les festes de Nadal, cosa que ha dificultat la gestió als centres hospitalaris. Des de la higiene de mans, que vam fer doncs, molt d'esment durant l'època del Covid, tothom es va sensibilitzar, doncs segueixen sent pertinents. L'ús de la mascareta, heu vist que, doncs, que en els centres sanitaris tornem a, doncs, a indicar l'ús de mascareta i sobretot la vacunació, tant per la grip com per a la Covid, perquè sí que hem vist algú de relax en quant a la població i proporcionalment hi ha algú menys de població vacunada. Per tant, sobretot doncs, en aquells grups que ho necessitin, de risc, tant de grip com de Covid, a fer el recordatori.